El Petit Celler us ofereix aquest espai. Doncs el que dèiem, parlàvem de menjar fins ara i ara que passa un minut de 3:15 de la tarda parlem de beure i ho fem com cada dijous amb en Sebastià Lozano del Petit Celler de la Tribu. Com estàs? Bona tarda. Tot bé? Tot molt bé. Fantàstic. Gràcies. Escolta'm, tu tampoc vens sol, vens molt ben acompanyat cada setmana. Avui de què parlem? Avui parlem de l'agricultura biodinàmica. Al principi, fa uns mesos, vam passar una mica per sobre del tema, però avui aprofundim una miqueta més. Porto un grandíssim expert amb el tema, que és en Joan Rubió. Hola, Joan. Hola, bona tarda. Tu ets responsable del celler Credo, al Penedès, on des de fa uns anys es realitza un projecte sobre biodinàmica. Sí. La primera pregunta ja saps quina serà, no? Sí. Què és això de la biodinàmica? Bé, és un sistema d'agricultura, de cultivar, que bàsicament es caracteritza perquè es treballa molt amb la vida. I això que podria semblar com a molt obvi, amb l'agricultura cap on estem anant, no ho és tant, no? Perquè és una agricultura que tendeix molt a sempre combatre malalties, a matar, a que sembla que només puguis potenciar el teu cultiu, el que tu plantes, i que ha d'estar tot com un desert i no hi pot haver altres formes de vida. La biodinàmica, i des de Celler Credo el que pensem és que cal potenciar tota la vida que envolta la teva planta, perquè al final la fa més forta, no més fluixa. Però què vol dir a la pràctica? A la pràctica vol dir, per exemple, tot el tema de les males herbes, que per nosaltres no són males herbes, són herbes. Més aviat tot el contrari, ens indiquen molt com tenim els terres depenent de quina herba hi tens. És a dir, tu tens un terra que hi ha ortiga i dius, aquí hi ha compactació i massa nitrogen, tinc un problema. És a dir, sempre t'avisen i t'indiquen com tens el terra. O, per exemple, de cada forma de vida fixa't que hi ha un sida, no? És a dir, d'insecte, insecticida, herba, herbicida, nematode, nematicides, i tot s'ha de matar. Sempre hi ha d'haver, perquè sembla que d'aquesta manera protegim el sec, i no, és al revés. Home, però aleshores hi ha molta gent que ho està fent molt malament. No sé si ho fan molt malament, és una qüestió que nosaltres pensem que cal fer-ho així i estem molt contents, exacte. Al final esculls la que et sents més còmode. Perquè biodinàmic vol dir ecològic a la força? Per ser biodinàmic has de ser ecològic com a punt de partida. Nosaltres, per exemple, tenim una inspecció que hi ha un certificat que mira una mica, que regula aquest tipus d'agricultura, i la base és que siguis ecològic. A partir d'aquí és com un pas més. D'acord. D'acord. Jo sempre havia sentit que els vins biodinàmics tenien a veure amb la lluna. No necessàriament. Per nosaltres l'important és el terra, aquesta és la part més important, i tot el coneixement agrícola. El que passa és que per la biodinàmica diríem que no es limita només al cultiu. És cert que tot el que l'envolta l'influencia, fins i tot la lluna, vull dir, però també no és el més important, com a mínim no per nosaltres. I com intentaries convèncer algú que prengués vins biodinàmics? Dic, són més sants? Són més bons? Són més purs? Jo el primer que diria és que beguin vi i després que sigui un vi bo. Hi ha una dita que l'altre dia llegia que diu: la vida és massa curta per beure vi dolent, no? Al final tu esculls i mira què és el que t'agrada més i què és el que et senta més bé, perquè al final bevem vins per plaer i per passar-ho bé, i és una opció més que crec que sí pot arribar o no. És una opció més cara, també? No necessàriament, tampoc, El vi que portem avui jo penso que encaixa perfectament dintre d'un preu. No té per què ser més car. I se'n fa de negre, blanc i rosat? Sí, es pot fer absolutament. De fet, és un sistema agrícola. Pots fer horta, pots fer blat, pots fer olis, pots fer... Molt bé, doncs, Salvador, tu diràs... Mira, bueno, el vi és aquest, és el Miranius. El Miranius. Ells fan... Allò que deien de les etiquetes, Sí. Hi ha un animaló, Això què és? És que en animals es venen, Sembla una guilla. Una guineu? Una guilla, sembla això, no? Sí. Nosaltres, és una guineu. Això va sortir una mica l'any passat, quan fèiem els controls de maduració a primera hora del matí, ens va aparèixer una guineu. I no marxava, vull dir, es va quedar allà encantada, molt a prop nostre. Li vam fer una foto i l'endemà va tornar. I això és una mica raro, perquè saps que són molt fresques i acostumen a marxar disparades quan et veuen. I li vam dir que estava una mica encantada, no? Ha fet un Miranius, és aquest que mira els nius, no? Que és un badoc. I vam dir... No coneixia ni la paraula, imagina't, m'agrada molt. O mira, una guilla, o com la guilla del Petit Príncep, que sempre torna, Exacte, sempre s'acosta. Bueno. Doncs mira, ells fan 5 vins blancs,
Per què no feu vins negres, Joan? Sí, és una qüestió de que ens ha semblat que ens havíem de centrar i de fer una cosa, no? I el xarel·lo és una varietat que, tot i tenir-la, i fa molts anys que estem nosaltres aquí al Penedès, creiem que hi ha molt a aprendre i hem fet uns vins on treballem diversos aspectes d'aquesta varietat. De fet, el Miranius és l'únic vi que és un copatge. Això què vol dir? Hi ha més d'una varietat. Què hi tenim aquí? Macabeu, xarel·lo, i hi ha una petita part de chardonnay. Que ho havies notat, no? Tot això? Bueno, és una mica la base del cava, no? Sí, seria macabeu, xarel·lo i parellada. I aquí no, hi ha una mica de chardonnay. I creieu amb la xarel·lo, aquesta varietat, i creieu com a gran varietat nostra autòctona d'aquí? Sí, per nosaltres és molt important i pensem que té un gran potencial i que es poden fer vins molt bons, molt expressius i de criances molt llargues. I em sembla que tingui un punt de bombolla, aquest vi. Com és això? Sí, és un vi que té aquesta mica de bombolla. Utilitzem dosis molt baixes de sulfurós i és una manera natural de protegir-lo, però que res, se'n va de seguida. Clar, és el carbònic. És una miqueta de carbònic que el protegeix. Sí. Molt bé. A mi em fa la sensació que fer aquest tipus de vi ha de ser més costós. Sobretot és una qüestió de que cal aquest esforç de terra, és a dir, clar, pensa que nosaltres per treballar la vinya aquí fem servir moltes vegades infusions, tisanes, de cua de cavall, és a dir, no utilitzem productes químics molt potents que et permeten dir, mira, tracto i durant un temps no torno a la vinya perquè això té una persistència molt llarga. Seria com una mica els antibiòtics. És a dir, es tracta de que treballem molt amb infusions, extractes de plantes, i això ens obliga a estar molt sobre la vinya i molt connectats a la vinya. I, per exemple, aquest any ha estat un any complicat, amb tanta humitat, tanta pluja, i havíem d'estar constantment vigilant, no? I en aquest sentit sí, però per exemple medioambientalment segur que és menys costós, perquè al final no hi ha tots aquests problemes amb l'aplicació de productes molt agressius i molt durs pel medi ambient. Joan, creus que aquesta filosofia vostra biodinàmica, que estem parlant un pèl més costosa, només és vàlida pels cellers petits o els grans cellers podrien aplicar-la també? No, de fet hi ha grans cellers que l'apliquen, amb superfícies molt grans. Cal molta més, preparar-te molt més, i mecanitzar-te també, no pots anar només tirant d'homes, però sí que es pot amb cellers grans. Ara que digueu el celler, però la biodinàmica només està en el camp o també entra dintre el celler? És una mica tot, també ho tenim en compte a l'hora de vinificar, a les coses que podem escollir, perquè moltes vegades dius igual, seria molt bo fer aquesta feina en aquest moment determinat, però perquè no pots, perquè la maduració ja et va per davant, doncs no pots esperar-te i ho has de fer. El que és més important és fer bons vins per sobre de tot, o intentar-ho, si més no. Fem el tast? Sí, doncs vinga. Anem al tast. Joan, indica'ns una mica. Digue'ns una mica i s'ha acabat la copa. I tot allò d'olorar i no sé quantes coses. Copatge de xarel·lo. Sí, copatge de xarel·lo macabeu i un 3% de chardonnay. Molt bé. Hi ha una intensitat aromàtica molt alta. Amb això m'heu d'ajudar, que en sabeu molt, De veure si... Hi ha aromes cítrics, molt frescs, balsàmics, no mentes, és molt fresc. És que s'ho està dient tot ell, home, digueu vosaltres, clar. Això no té res de criança? No, és de l'any. I està fet amb acer inoxidable, i és molt net, molt franc, amb una acidesa molt viva. Va molt bé per menjar i fins i tot... Va, Xuri, fes tu també, aporta alguna coseta. Fas una mica més. M'agrada molt. És un gran vi d'aperitiu. M'agrada molt. D'aperitiu, és un gran vi. Per aquesta rectitud que té, mineralitat i sequetat, no? Per obrir una mica també la ganeta? Fantàstic. Sí, no? Sí. Molt bé. Veus, si al final acabarem aprenent alguna cosa. Vas aprenent. És la joia de la setmana, PVP 8 euros. Molt bé. Molt bé. Això ens agrada molt, també. Hi ha oients que diuen que destaquen dels vins biodinàmics que van millor per la digestió i que si et passes amb el vi la ressaca és millor. És veritat? Això ja, veus, aquí ja parlem de l'experiència de cada un. Si això és una experiència que una persona ho ha provat i li ha anat bé així. Ho ha dit més d'un oient, que a l'hora de menjar, de barrejar amb plats forts poder, li va millor senten més bé i molt bé. Pots fotre 2 ampolles que no passa res. Perdoneu, això queda indicat a l'etiqueta, no suposo que és biodinàmic? Sí, aquí veus, hi ha tot aquest segell, el Demeter és el que certifica, és un segell alemany privat que certifica aquest tipus d'agricultura a tot el món. Aquest és l'ecològic, el que és l'Eurofulla també,
I aquest que vol dir que està tapat amb suro, és el corc, perquè moltes vegades amb la càpsula no ho veus, si aquí hi ha rosca o tap de plàstic, no? I aquest t'indica que aquí està tapat amb suro. Això també és un debat, eh? Sí, això del suro. Hòstia, és una bogeria. Sí. Hi ha ecològics que poc foten suro, Ja. No, per nosaltres el suro és molt important. De fet, prové d'un bosc que gestiona, que dona riquesa, que és un bosc que es cultiva i té molt de sentit. Cony, arbussis mediambientalment. Cony, Palafrugell. El caçar a la selva. A mi que m'importa caçar a la selva, si són arbussis, haig de defensar els suros d'arbussis. Però jo dic que allà baix hi ha molt de suro. Parlar de Palamó, que si parles de Torroella, deixa parlar d'arbussis, amiga Marús. Allà n'hi ha molt de suro. Home, hi ha un punt és que em fa perdre el respecte. A veure, Sebastià, ens has portat una altra recomanació. Sí, us he portat el low cost en aquest cas. Perdona, que trobo que 8 euros està molt bé de preu, Sí, també, però com hem de diferenciar la joia i el low cost, ho fem així. Molt bé. Aquesta setmana ho farem així. Us he portat un cava que té un nom molt suggerent, que es diu Amor. I és de la casa Verdier, que estan a Castellví de la Marca, a l'Alt Penedès. És un cava rosat, però d'aquests amb un color menys intens, un color provençal, que se li diu ara, amb menys intensitat, i està elaborat amb les varietats blanques tradicionals del món del cava, que és la Macabeu, Xarel·lo i Parellada, però apoyat una miqueta amb garnatxa, que és aquesta que li aporta aquest color rosa pàl·lid. Està molt ben presentat, podeu buscar per la seva web, Verdier, i és un cava de 11 euros. Oh, està bé, no? És fantàstic. Molt bé, fantàstic. Un rosadet també... Què? L'obrim o què? No l'obrim. No l'obris aquest, Pensava que l'obríem ara, hòstia. Obríem polles i obríem polles. Anem als oients, Marta. Mira, l'Andrés ens destaca el Bernat Oller Rosat. Diu, fet amb picapoll negre i merlot, un vi jove curiós. O la Marta. No, Pla de Baixes. La Marta diu, jo he provat el Cap de Ruc del 2012, és un vi blanc de garnatxa i macabeu. És bo, fresquet i és suau, per entrants o també per peix. En Manel ens diu, n'he provat algun però no he notat gaire la diferència. Recordo algun del Betinoia a Penedès. I el Francesc li contesta que al Priorat n'hi ha uns quants de cellers que fan vins ecològics i que anima tothom a provar-ne més. La Marta també diu que no n'ha tastat gaires, però que l'últim van ser el Viladellobs Garnatxa de 2011. I en David ens fa una pregunta, diu que què són els sulfitos, que veu a moltes etiquetes, contiene sulfitos, i es pregunta què són i si té a veure amb això. Sí, el sulfits és un sistema antioxidant de conservar els vins naturals que s'ha fet servir durant milers d'anys i forma part d'aquest mètode d'elaboració. Ara, actualment, hi ha una tendència que tendeix a baixar-los molt, fins i tot a eliminar-los, que seria això dels vins naturals, i és una altra tendència molt interessant, però que ens ajuda realment a que tenim tota la tècnica i tot aquest coneixement que tenim actualment. El Miranius en porta de sulfits. El Miranius en porta una mica, sí. Entre els que jo he dit la vostra amb això del tema dels vins, us recordem que sortegem setmanalment un tast gratuït per 2 persones al Petit Celler. És un tast que farem... és un sorteig que farem ara mateix. Bé, per tant, avui, un dia més, una elecció fantàstica, la que ha fet en Sebastià. M'agrada molt aquesta. El meu biodinàmic. Va, doncs, Joan, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Fem el sorteig? Un número de l'1 al 20. L'1 al 20, Joan, sisplau. El 8. El 8 és la Marta Ballester. Doncs la Marta vindrà a fer el tast al Petit Celler, fantàstic. I fem l'altre sorteig de la cistella de Capravo, un número de l'1 al 250. Joan, 150. 150, Joan. És la Soraya Moreno. Doncs la Soraya s'endurà una cistella de productes Capravo. Moltíssimes gràcies, nois. Fins la setmana que ve, que vagi molt bé. Nosaltres també marxem. Posa'm una mica més. Sí. Nois, calma, que esteu treballant encara. encara som... Mira que bé ha sonat això. T'ha agradat ara? Són copes del Petit Celler, són bones. Penses que són així... Són pas del Mercadillo, En Sebastià porta copes bones aquí, Jo les tinc d'Ikea, aquelles que són en plàstic. Total, que marxem de 4 a 7, la tribu de Catalunya Ràdio. Un programa que hem fet la Marta Cristià, la Mireia del Mau, la Laura Duran, la Pilar de Pedro, la Mai Revilla, la Mònica Roca, la Gemma Safont, en Xavi Rossinyol, en Ramon Vidal, en Soriguera, en Feixedes i una servidora. Que vagi bé, adéu-siau. Molt biodinàmic, jo. Aneu portant vi, sisplau. Catalunya Ràdio. El Petit Celler, la vostra botiga de confiança on trobareu els millors vins, caves i licors, us ha ofert aquest espai.